preparar aquesta xerrada, la veritat, quasi he somiat, i he somiat dies i dies i dies, perquè és com una mica pretensiós, no? Primer hi ha el títol, l'aportació social de la dona. De quina dona estem parlant? Fixeu-vos, la dona, com si només hi hagués un model de dona, no? I l'aportació social, jo dic, més àmplia ja no pot ser. Ja no pot ser. L'aportació social és que ho toca tot, no? I llavors donen toms i donen toms i donen toms. Bueno, la dona. I avui que estem enmig de tantes polèmiques, fins i tot en el feminisme, avui quan sentia les notícies i veia que el senyor Feijóo ja torna a dale que te pego, que quan arribarem al govern derogarem les lleis de la dona. Dic, jo he de parlar d'aquest tema sense ficar en cap tendència, ni ens diu woke, no woke. Segons el que dius és perillós, sabeu? Avui en dia, i llavors pensava, bé, vinga, fem el que puguem, i si puc ajudar a la reflexió estaré contenta, d'acord? Perquè des del primer moment vaig pensar, partiré del que em sembla que és essencial, del que és la feminitat. Com que molts esteu seguint el cicle, ho podeu completar amb les sessions precedents, però m'agradaria fer com dos parts, que és la dona, estem al segle XXI, no al segle XIX ni al segle XVI, i hem de parlar en l'actualitat quina és l'aportació de la dona, no? Per tant, jo pensava, clar, i des de Lleida, perquè ara imaginem parlar amb aquest mateix títol, doncs al Congo, a segons quins indrets del món, de quina és l'aportació social. Jo crec que és immensa a tot arreu. Crec que és una aportació que mereix realment parar-hi atenció. Però abans que res pensava, clar, depèn des de quina visió antropològica ho fem. I aquí jo m'agrada jugar una mica a les cartes, ensenyar les cartes en què jugo, no? Perquè parlar de dignitat humana és parlar del ser humà, home i dona, a la mateixa dignitat, i a la mateixa crida, i a la mateixa missió, i a la complementarietat de la qual ens parlava la Mar Galzeran el dia anterior. Però jo em situaria des d'una òptica cristiana. I vull dir les cartes des del començament, no? Em sembla que està molt, molt, molt per explorar els primers capítols del Gènesi en clau poètica, però en clau antropològica. Crec que hi ha un gran camí a recórrer, no? Els va crear home i dona i els va dar una missió: creixeu, multipliqueu-vos i domineu la terra. I els hi diu als dos, no diu que l'home domini la terra i que la dona es dediqui a multiplicar. La visió és: creixeu, multipliqueu-vos i domineu la terra, a tots dos. Me situo des d'aquí, i em situo des d'una perspectiva també que no estem al paradís, estem a la terra. I pensava, què vol dir que estem a la terra? Doncs que l'antropologia cristiana diu hi ha un trencament de lo que seria el desig i la missió d'aquest creixement i d'aquest domini. I ho expressa en llenguatge poètic, però diu l'home i la dona, perdint en el més profund de l'home i de la dona, i ho ha expressat l'autor que ho va escriure d'una manera poètica, hi ha un trencament que l'experimenta en si mateix
i l'experimenta en aquest creixeu i multipliqueu-vos i l'experimenta en aquest domineu la terra. I què vol dir això? Ho reprendré. Què vol dir això? Doncs que d'aquesta relació de complementarietat el poeta ho expressa, diguem, se passa a una relació de domini i de seducció. I en lloc d'una relació d'entrega i d'amor, se passa a un... Veieu que estic simplificant, perquè quan expresses un text del qual se podria fer una conferència només de cada línia, expressar-ho en 2 o 3 frases, m'espanto a mi mateixa de simplificar-ho fins a aquest extrem. Però voldria comunicar-vos això, no de dir què es passa d'aquesta relació d'amor, de do, d'entrega, de treball per un món millor, a què es passa? A que l'home vol posseir la dona, ets meu i en faig de tu el que vull, i la dona, a través de la seducció o a través de la possessió del seu fruit. La tendència a els meus fills han de fer el que jo vull. El meu fruit, l'antropologia cristiana, ha estat travessada per aquell llampec que ha de ser restaurat, que en lloc d'una dinàmica del do, el poeta expressa que en la humanitat hi ha una dinàmica de possessió cara als uns, cara als altres, de domini i de projectar el propi designi. Aquesta és l'antropologia des de la qual m'agradarà reflexionar amb vosaltres què vol dir l'aportació de la dona en la societat actual. Des de la base d'aquesta crida, de que és a una dignitat humana comuna, home i dona, i que això té moltes conseqüències a nivell educatiu, a nivell d'organització de qualsevol empresa que faci. La dignitat és comuna. Un altre element, des del començament que hem de tindre clar, és el canvi cultural en el qual estem. Parlar de la dona avui, amb la tecnologia i les possibilitats que implica avui la medicina, ens confronta a dir lo de ser home i ser dona és una construcció. Hi ha apostes culturals per dir siguis el que vulguis ser, perquè hi haurà una tecnologia i uns recursos mèdics que fent implants, tallant i cosint, i siguis el que vulguis ser. No és, per tant, rebre't com un do, sinó construeix-te en el que vulguis ser, amb totes les implicacions que culturalment ens porten, per exemple, a nivell d'esport. És un canvi cultural molt seriós de dir com s'ha de treballar els components hormonals d'aquelles persones que han fet el trànsit per fer curses o per fer tot el que és atletisme, quines conseqüències té. A les escoles ens tornem bojos per dir com s'ha de fer tota la qüestió dels lavabos. Jo soc del parer que hi ha d'haver un respecte immens pel procés que faci cada una. Soc del parer que hi ha d'haver un respecte acuradíssim en cada persona que tenim al davant. Només dic que estem confrontats en la cultura actual a qüestions molt serioses. Només vull ficar això damunt de la taula. Respecte absolut per qualsevol persona. Respecte absolut
per tot el que... clar, me direu, i en què es tradueix aquest respecte? Doncs ho estem practicant. Ho estem practicant, estem recorregent aquest camí incipient del que és acceptar, acollir, acompanyar totes aquestes qüestions de la nostra època. I quan parlem de la dona, cal dir en aquesta introducció que és un veritable signe dels temps. És una realitat que només anem 100 anys enrere, la qüestió de la dona, ara, l'any 2026, és un canvi cultural brutal. I jo pensava, preparant això, el canvi cultural que va ser a nivell educatiu, dir un infant no és un adult en miniatura. Va ser tot un descobriment i tot un ajustament, descobrir el que és el desenvolupament, l'evolució cognitiu, l'evolució ètica d'un infant fins a la vida adulta, de que no es pot tractar com a canvi cultural, com a signe dels temps, l'evolució que hi ha hagut en la consideració de la discapacitat en els últims anys. Jo diria que també en el cas de la dona és una evolució molt important la que s'està donant en la nostra època i que estem vivint en directe en la nostra època. El dia anterior ens deia, en una sessió anterior ens deia la Núria Montserrat, hi ha hagut una invisibilització de la dona, perquè la dona no era allí al darrere del canó. La història que hem estudiat molts ha estat la història de les batalles dels conqueridors, del domini, del treball en la industrialització. En fi, anem repassant, és un veritable signe dels temps, la emergència, la reflexió sobre la dona i la seva aportació real i possible en la societat. Després d'aquesta introducció, doncs, me'n vaig al que considero que és la primera societat. I quina és la primera societat? Jo diria que és la família, la primera societat. No que ho diga jo. La primera societat és la família. Fixeu-vos, jo me recordo que per un tema d'una associació dic, 2 persones se considera associació? Em van dir, no. Se considera a partir de 3. He pensat, curiós, no? I per això la primera societat. La primera societat, el primer laboratori de vida social és una família. I aquí, per què és el primer laboratori? Perquè aquí hi ha la diversitat i voldria tocar que el propi de la dona, el que és important en ella és la dimensió maternal. Dimensió maternal estic dient. Es tingui o no es tingui fills. La dimensió maternal de la dona. Crec que és important de tenir-ho present. Per què? Perquè en una dona tot està preparat per ser mare. El cicle, des de la primera menstruació fins que arriba la menopausa, els canvis hormonals que hi ha contínuament en la persona dona, que l'afecta en totes les dimensions de la convivència, està orientat com a possibilitat a la maternitat. Per tant, hem de tindre-ho en compte. Hi ha aquí una qüestió. I en aquesta dimensió maternal, què veiem? Doncs tots els canvis
que es donen amb ella, nosaltres estem al segle XXI, però des dels 12-13 anys una relació íntima comporta una maternitat, una possibilitat de maternitat. I en els circuits, penseu a quina edat encara avui són mares en molts països. Tot això marca la identitat femenina. No només en la realització, en la possibilitat. Els que sou pares i mares de nens i nenes, l'aproximació de molts temes, l'educació en molts temes pel que fa a un noi o a una noia, queda marcada per aquesta possibilitat. I per tant, s'ha de tenir en compte. I jo dic, no només pel que fa a la dimensió maternal, tot el que és l'educació en els primers anys de la vida. Tots els que heu estudiat magisteri o heu estudiat educació, tot el que suposa el primer, segon i tercer any de vida. Però tot el que suposa, les que heu set mares aquí presents, 9 mesos d'embaràs. El que suposa la relació durant 9 mesos abans de veure la criatura que tindreu als braços. Hi ha una relació que configura una manera de ser dona. És un tema de dos, la paternitat i la maternitat, però no implica de la mateixa manera la relació amb aquest nou ésser vivent. I crec que ho hem de tenir en compte. Això marca la dona. I, ja dic, hi ha un altre tema, que és la maternitat responsable. També en parlarem. Parlem de la paternitat responsable, ho he canviat per paternitat responsable. Per maternitat responsable. Què vol dir això també? Fixeu-vos, us dic que m'interessa que veiem que la visió antropològica és des d'aquest humanisme integral que us deia abans. De totes les dimensions. Buscant bibliografia, m'he trobat molta bibliografia sobre feminisme. I està molt bé, i gràcies a Déu que existeix tota una bibliografia reivindicativa del lloc, de les posicions, però clar, m'interessa també que veiéssim més aquesta part, per dir-ho d'alguna manera, més personal, no? I llavors, per això us dic des d'un humanisme integral, i veient que és unitat i que és plenitud. Passo de pressa. La visió cristiana, fixeu-vos, us he dit abans, jo vull parlar de la dona a la manera de Jesús. També en va parlar la Mar Galzeran, del que volia dir la masculinitat i la feminitat i com en Jesús trobem molts valors femenins, deia. La compassió, parlava de la comprensió, bé, dona a la manera de Jesús. Jo penso que alguna cosa dir el cristianisme també amb un estil de ser dona, i per això ho vull tenir en compte, d'acord? I ja us he parlat del trencament original, però m'he deixat el darrer apartat que tenim aquí. Aquest trencament que fa que ens tornem dominants i possessius, segons l'antropologia cristiana, fixeu-vos, tenim la dona, al començament, diu la dona, i tenim la dona a les últimes pàgines, a l'acabament del llibre de l'Apocalipsi. En l'antropologia cristiana, la dona té un pes que sembla estrany que estigui tan poc en compte a hores d'ara encara. Té un pes crucial, perquè a les primeres pàgines se'ns diu que damunt del serpent qui aixecarà el mal és la dona. I a les últimes pàgines al llibre de l'Apocalipsi hi diu, i al final hi haurà una dona
vestida de sol, amb una corona de 12 estels, parèntesi, la bandera d'Europa està treta de la catedral d'Estrasburg, 12 estels daurats sobre un fons blau. No és el nombre de països, no és que si quan seran 14, 18, 24 anirà augmentant la Unió Europea com els Estats Units, que cada estat és una estrella. La bandera d'Europa són els 12 estels d'aquesta dona narrada al llibre de l'Apocalipsi. Jo trobo que és superinteressant que comença, diguem, aquesta humanitat, les primeres pàgines d'aquesta humanitat està travessada per un trencament, per un desequilibri, però acaba dient, l'última paraula és el triomf del bé. La història de la humanitat, ara que cada vegada que ensenyem les telenotícies sembla que estiguem a les lluites apocalíptiques una vegada més, doncs no, acaba dient, la història acaba bé. El bé triomfa sobre el mal. I em sembla que és interessant de tenir-ho present. La dona té un rol de primer ordre. Només recordo algunes aportacions d'aquesta feminitat que em sembla que són importants tenir-les en compte. L'acollida i l'atenció concreta. Lo concret. Això porta bastants enrenous a les cases, sabeu? De com se deixa la cuina, de com se deixa l'habitació, lo concret, sabeu? Per la dona pesa molt de dir, molt bé, pots tenir moltes idees, però on t'has deixat les sabates? Lo concret, no? I torno al que mos deia la Maria del Mar. Hi ha homes que tenen aquesta feminitat desenvolupada i, com deia ella, jo soc molt més desendreçada que el meu home, deia, no? És a dir, però normalment grans enrenous a les cases és per lo concret. Fixeu-vos que ara a tots els xampús i a tots els gels de bany ja hi han ficat els taps incorporats perquè era una lluita campal de trobar taps per tot arreu, perquè la gent agafa el gel i el deixava sempre dins no tocar, i ara ho han solucionat algun enginyer o enginyera i ja ho ha ficat tot incorporat. No? Per què? Perquè el concret importa molt. Una altra característica de la dona, la sororitat. Aquesta paraula la vaig aprendre del Amadeu. Parlem de fraternitat, o sigui, agafem la paraula frater, també podem agafar la paraula sort. Sempre anem dos o tres, sempre ens ho hem de comentar tot dos o tres. Sempre, per una qüestió, som de treballar en equip, les dones. Després també a vegades ens fiquem a caldo, però el tema de treballar en equip és molt important per la dona. I us ficaré dos exemples de lo concret, l'acollida i l'atenció concreta. Us volia ficar dos exemples. Un, per exemple, les dones de Galícia, quan tot el tema del narcotràfic. Què van fer? Ens hem de ficar juntes per acabar amb tot aquest tràfic que ens està matant els nostres fills. I hem vist el mateix amb les dones, amb les madres i les abuelas de la plaça de Mayo. Lo concret, els fills, què se n'ha fet d'aquests fills, on són els desapareguts. I estem veient el mateix a Mèxic. Les dones organitzades perquè volen trobar els cadàvers dels seus fills, juntes hem de trobar la manera. I per què? Perquè sabem el que és la nostra carn. Sabem aquest infant que hem portat dins, aquest infant que és en mi, i que sense la mare, a diferència d'altres espècies, ho hem estudiat, que un cavallet neix i es posa de peu
i comença en pocs dies, i fixeu-vos, un infant 18 anys per ser major d'edat i poder votar. Clar, és l'alletament. Gràcies a la tecnologia, una mare que no té llet, una altra mare li pot donar la llet i alletar, però hi ha una relació tan profunda, és una relació tan íntima, engendrar un nou ésser humà és tan íntim que, fixeu-vos, Déu, a la Bíblia, es compara amb una mare i diu, però fins i tot si hi ha mares que t'abandonen, jo mai t'abandonaria. És a dir, no pel fet de ser dona i mare, dius ja està, això és plusquamperfecte, ni parlant, perquè no veuríem mares que abandonen a les criatures. Si la maternitat marqués de tal manera que es creés aquest vincle i no veuríem el que veiem, no? I existeix aquest trencament que veiem que porta a abandonar, que porta a tractar de qualsevol manera a una criatura i que gràcies que hi ha d'altres famílies d'acollida, gràcies que hi ha homes i dones capaços d'acollir aquestes criatures i tractar-los com no havia tingut aquest tracte, aquest infant, al lloc on de normal havia de ser. Per tant, fixeu-vos, tota aquesta dimensió que comporta de natural un acompanyament durant tota la vida, almenys fins a la majoria d'edat. De nou, me remeto als professors, professores, sortosament anem donant passos, però la majoria de vegades si el professor, professora, mestre, mestre no diu heu de vindre a la parella, el que es trobaria a les entrevistes és a la senyora. I el marit li diria, vés-hi tu, que jo hi confio en tu. I gràcies a aquest procés que anem fent de dir no, que hi ha un pare i una mare, cada vegada més, i són els dos, però en aquest creixement hem de tindre en compte que hi ha alguna cosa que l'hem de treballar molt perquè si no queda en mans de la dona. Jo crec que hi ha un fet que marca la nostra època, i és que el descobriment de la ciència, el que us deia, del que és la paternitat i la maternitat responsable, fa que de veure que una persona als 25 anys havia tingut 10 criatures, de veure que una persona arribava a la menopausa havent engendrat 18 criatures fins i tot, o haver mort de part en el tercer, quart fill, la ciència, el coneixement del cos humà permet que homes i dones puguin planificar la paternitat i la maternitat. Amb tot el que té de responsable i de donar possibilitats noves a la dona. Jo encara recordo, soc filla de família nombrosa, i encara recordo una amiga, un dia que va vindre a casa i la mama li va dir que havia tingut 8 fills, aquesta amiga meva li diu, així com els conills, i la mama ho va rebre fatal. Ho va rebre fatal, perquè per ella tindre 8 fills no era ser una conilla, per ella apreciar tots els fills, estimar tots els fills, no ho veia com una maledicció, era la seva família. Jo me vaig quedar molt sorpresa quan parlant gent de la cultura africana diu el pitjor que pots fer amb un africà és prendre-li els fills, perquè per moltes dones és l'únic que té seu. I clar, hem de vigilar molt a vegades amb interpretacions una mica occidentals, no? En fi, tot aquest tema de la maternitat responsable
jo crec que ha obert grans possibilitats perquè la dona es pugui implicar en la vida familiar i en la vida social en d'altres dimensions. I aquí, avui, fixeu-vos que més que estar contents, com podia ser d'altres generacions, que hi havia de tot, evidentment, per la maternitat, estem veient que sortosament també se pot expressar gent que no viu la maternitat com un regal. I sortosament la nostra societat permet que hi hagi dones que facin pel·lícules, diguem, lo malament que els ha comportat a la vida el fet d'haver engendrat, o de persones que hi ha literatura actual que expressen com tot això els ha trasbalsat o com ens ha permès la ciència i la medicina estudiar tot el que és les depressions postpart i tot el que això comporta en les relacions, i penso que això també s'ha de tindre en compte. No és tot, com en qualsevol camp humà, no és tot blanc o negre, hi ha moltes variacions. O sigui que ara, l'exemple perquè ho busqueu, no m'hi extenc. Aquesta dona, la Margarita Bianchisi, de Burundi, se troba quan hi va haver les grans matances, massacres, genocidi a Burundi, se troba amb un munt d'orfes. I per il·lustrar tot aquest capítol us poso aquesta senyora, ja ho buscareu si us interessa, però com busca mares que han perdut els seus fills per alimentar els fills que han perdut les seues mares, com crea quantitat, la Maison Shalom se'n diu, com acull tots aquests infants, com els cuida, com promou que vagin a fer secundària, com promou que vagin a la universitat i com promou que no els hi prenguin les seues terres, que no els hi prenguin la casa que era dels seus pares, que reclamin el lloc que era de la seva família. No, s'ha hagut d'exilar. Actualment està exilada per les amenaces del president de Burundi per tota la tasca que ha fet. Us convido a conèixer-la. Per tant, el capítol de la procreació, que no és ficar la diferència entre judaïsme i cristianisme. En el judaïsme la procreació és el poble elegit, hem de ser com més millor. En el cristianisme no és així. El cristianisme no és així. No és la procreació com a objectiu de l'home i de la dona. I fixeu-vos que el mateix Jesús de Nazaret va ser cèlibe, curiós, perquè això és una novetat en el cristianisme, de dir, la visió de l'home i de la dona no és només la maternitat o la paternitat física. En el cristianisme, a mi sempre em va cridar l'atenció que jo anava a les dominiques, la madre, i no tenia fills, la madre, però aquest sentit de la madre i les germanes, i fixeu-vos, aquest sentit que hi ha d'altres tipus de maternitat que no és només la física, això és propi del cristianisme, amb una perspectiva i amb un horitzó diferent que el de ser el poble més nombrós, de ser la gent del poderío. No és el poderío, és el servei, la fraternitat, i si totes les teves potencialitats maternals i paternals estan al servei de la fraternitat, de la millora, Jesús n'hi deia el regne, del regne, estem construint el regne, però no el regne, no l'imperio, el regne de Déu, que és diferent de l'imperi. Llavors, fixeu-vos que em sembla que és important adonar-nos que quan diguem la dona, l'aportació de la dona, la cura, jo dic, atenció, en veure només la cura dels altres. A veure,
per aquest trencament que us deia que portem al damunt, si l'únic que m'importa a mi com a dona és ser atractiva, és el meu potencial seductor, és que pugui ser important per algú, si aquest trencament m'afecta d'aquesta manera, què succeirà si no m'agrado? Si no em trobo prou atractiva? Si no sedueixo com hauria de seduir? I fixeu-vos que la dona, les nenes, avui, estan passant per un procés seriós d'insatisfacció. Me deia un company al col·legi, diu, les dones esteu passant una gran crisi, pensant en les nenes que ve a classe. Tot el tema d'aliments, que no és només de les nenes, perquè hi ha nens que també tenen anorèxia i bulímia, però quan veus els percentatges és absolutament flagrant el que succeeix entre les nenes. La cosmètica és un tema no només femení, avui ja veiem els homes amb aquestes noves masculinitats, doncs el consum de cosmètica, però primer, en el cas de la dona, és un tema seriós, treballar, el dir, tenir cura de tu mateixa, o és que em sobre 10 quilos. Què vol dir l'acceptació? Què vol dir l'acceptació? O és que els meus cabells són arrissats? Tot el dia amb la planxa, planxant i planxant. Bueno, està molt bé. O és que els meus cabells són tan estirats? Tot el dia arrissant i arrissant. Bueno, hi ha tot un treball, no? El cos femení, com a subjecte o com a objecte, i aquí jo crec que com a societat tenim molta feina a fer, no? I de treballar la identitat. Segons l'antropologia per la qual eduquem i treballem, ho farem en una direcció o en una altra. Si no, si les dones no treballem aquesta acceptació, aquest estar contentes, aquest tenir cura però per estar bé, no per a respondre a un model que algú s'ha inventat i que no existeix. Ja no parlem ara amb la IA, els models de dona, per a usar i llançar. I ara em crearé un altre model que la rosa no em va bé, ara em crearé un altre model amb la qual parlaré que la vull per a roja. I ara ja no m'agrada aquesta, em crearé un altre model i des d'aquesta antropologia jo crec que hem de dir què vol dir acceptar. Ara sí, la cura dels altres. Cura de tu, cura dels altres. Jo crec que aquí la dona, la cura a la llar, tots els temes de salut. Jo dic, gràcies a Déu que hi ha metgesses. Gràcies a Déu que hi ha metgesses. Perquè ara veuen que un infart, per exemple, se manifesta de manera diferent amb les dones que amb els homes. Gràcies a Déu que amb tants i tants camps científics, avui la dona s'ha incorporat en aquests terrenys. Per què? Perquè l'aproximació és diferent, perquè l'anàlisi de la realitat és diferent. I avui, sí, la cura dels altres vol dir treballar perquè cada un a la llar assumeixi les seves responsabilitats, perquè cada un en els diferents sectors d'activitats professionals pugui aportar les seues aproximacions diverses. En el camp de l'educació, benvingut el gènere masculí a les llars d'infants, perquè l'aproximació és diferent. Benvingudes les persones que avui accedeixen a llocs d'altes responsabilitats en els governs, perquè l'aproximació a la maternitat és diferent. Quan l'Ada Colau va tindre la criatura va demanar la baixa.
No ho havíem vist en cap alcalde, no? De que demanés la baixa per paternitat. Bueno, potser sí, jo no en tinc constància de que es demanés, I clar, dius, el fet que accedim en llocs diferents, però ha de ser real, perquè a vegades dius, a veure, igual per un i per l'altre, qui li dona el pit, és la senyora, igual la baixa l'home que la dona, i mentrestant ella s'ha passejat amb els seus amics per cap port, mentre ella va de cort. Tot això jo espero que amb la cultura ho anem incorporant i sigui una realitat, de compartir. En l'educació avui ja tenim des d'infantil fins a la universitat dones, i ens alegrem que fins i tot la rectora de Lleida per primera vegada sigui una dona. En l'àmbit de la gent gran, vosaltres aneu en qualsevol residència i conteu quants n'hi ha homes i dones cuidant els avis. Conteu-los, no? Que la cura és un element bastant en l'ADN de la dona, no? Les àvies, jo pensava, les àvies. Penseu, la gent més gran que esteu aquí, l'àvia, que sempre cuidant els nets, buscant el que millor podia, el millor menú. Bueno, ara potser anem tots una mica més estressats, no? Però la cura dels altres en la dona és fonamental. I bé, sí, podem. L'empoderament, no? L'empoderament femení, superimportant, però clar, el repte és l'ús del temps. Entreu a la pàgina de la Generalitat de Catalunya de l'Institut Català de la Dona i mireu, per exemple, l'ús del temps. Diu, el 60% de les dones afirma que planifica els dinars i sopars dels dies laborables, el 53,9% que planifica la compra diària, el 61,6% que planifica la neteja a fons de la casa. Aquests percentatges són més del doble dels corresponents als homes, que afirmen planificar les tasques esmentades un 23,7%, un 25,8%, un 20,9%. D'altra banda, el 60% de les dones afirma que planifica la preparació de la roba que es posen els infants diàriament. Un 62% si es tracta de dones que viuen en parella, mentre que només un 5,4% dels homes afirma que realitza aquesta activitat. Els homes dirien que s'ho prepari ell, però que té 3 anys. El 52,4% de les dones afirma que responsabilitza principalment de fer el seguiment mèdic dels infants, mentre que el cas dels homes és el 10%. Les diferències més destacables es troben en els col·lectius entre els 25 a 44 anys, entre els quals un 55,9% de les dones declara que fa el seguiment de les comunicacions amb l'escola dels infants, en contrast amb el 9,8% dels homes. Doncs això, som iguals però no tant, vale? Bueno, i el tema, jo dic que la dona en situacions, en països d'indigència, a les escoles ho hem descobert ara, amb l'arribada, amb la matrícula viva, hem descobert que venen 3 germanets de papa. Ai, 3 germanets de mama. Però que el papa és 1, 2, 3. Calladet. Bueno, no sé si vau llegir la contra de La Vanguardia l'altre dia, un bisbe de Camerún, diu, de part de papa som 39 germans, de part de son pare. Diu, és que el meu país hi ha la poligàmia al Camerún. El que us deia, les implicacions de la sexualitat són diferents amb un home i amb una dona, vale? I ja està. L'altre dia llegia un que també, 80 i pico anys, diu, he set pare per tercera vegada. Clar, la seva dona en tenia 30. Claro, hombre!
És a dir, són reptes importants, no? I qui se n'encarrega d'aquests nens, normalment, quan venen d'Equador, de Colòmbia, amb qui venen a les escoles? Qui els porta? Tot el tema de les llars uniparentals. I a dir que no faig cap judici de valor, no faig cap judici de valor. Acollir, estar al costat, però que les dones n'hi ha que porten una motxilla grossa, ¿vale? I la violència, no us dono dades, entreu i les tinc, però no mos cansem. La violència contra les dones, és que de veritat, segle XXI, sembla que amb la cultura queda tot arreglat, queda tot arreglat. I dius, i de qualsevol classe social, i fixeu-vos, és un tema gros, no? És un tema gros. Què hem de portar les dones aquí? La cura, i dir prou, no? Prou. El respecte per la dignitat, però, oi, és que m'ha dit que sóc molt guapa, però no veus que he estat a la presó 3 vegades? És que ja n'ha matxucat a 2 abans de tu? Oi, però és que estic tan bé perquè... me fa... Jo dic que el feminisme també ens ha de portar a dir atenció, atenció. Jo dic, hi ha pàjaros i hi ha pàjares. Hi ha les dues coses. No és que... Perquè hi ha noies que dius, però com pot ser això? Ja s'ha tornat a enamorar. I d'en què? I dius, bueno, és que necessitem carinyo, però cor i cap, cap i cor, cor i cap, cap i cor, no? Hem de treballar, infantar una nova societat. Així llarga la primera part. Era important que us digués el que pensava de les capacitats de la dona. I jo penso amb aquest signe dels temps, del lloc de la dona al món contemporani, i penso que té molt a fer la dona amb l'home, l'home amb la dona. Posa la vida al centre. Quan veig el que diuen els telenotícies, veig el meu germà petit, que tenia una taula grossa de la cuina, tota plena de soldadets de plàstic. I els ficava aquí, i els ficava allà, i zum, aquests mataven aquells. I ara veig el que estan fent aquells senyors, perquè no sé si veieu gaires senyores dels generals que ara han decidit tirar 3 bombes allà, aquest destructor, aquest portaavions. Veig amb un germà petit a la taula de menjador jugant, però és en vides reals el que estem veient, no? Hem dinamitat, hem torpedejat un submarí, hi ha hagut, i esteu satisfets. Tornem a ser respectats. Surt la masculinitat en la seva pitjor versió. Tornarem a ser respectats perquè som forts. Que majo, no? I la vida humana, al centre, tot aquest poder que tens, al servei de qui? De la teva empresa, del teu poderio, de les teues relacions amb l'altre imperi perquè no et passi al davant. Necessitem l'empoderament femení, que vegi que en aquell submarí hi havia sers humans que tenien una mare, que tenien... És a dir, quan veus en aquella taula amb el senyor Putin, por mis narices, diguem-ho fi, no? Por mis narices, que es farà... Pensa posar la vida al centre, defensa els més vulnerables. Mireu quan surt infants discapacitats que hi ha al costat. Jo em vaig quedar molt sorpresa una vegada, m'explicava algú que anava habitualment a veure gent a la presó, era un de Vila-seca i anava a la presó de Tarragona i va vindre a veure amb algú que coneixia la presó de Lleida. Diu, quan aquests
que han portat una mala vida remarcable, qui no els deixa mai a sa mare. Me va quedar gravat aquí, sabeu? Me va quedar gravat aquí. No els deixa mai sa mare. I això ho veus també amb gent que pateix discapacitats. La mare no els deixa. Doncs aquí tenim motiu perquè les dones traguem el millor de nosaltres mateixos, de nosaltres mateixes, i siguem capaces de ficar aquesta dimensió per canviar estructures injustes, com les de Galícia i com les d'altres llocs, i dir, fins aquí hem arribat. No n'hi ha prou en minuts de silenci, no n'hi ha prou en minuts de silenci. Hi ha d'haver accions de prevenció, no n'hi ha prou en pulseres que fallen i tot falla, però què és això? Hem de treure el millor de nosaltres mateixos per protegir la vida. Creure que el futur és possible encara que sigui fràgil, i aquí podríem tornar a ficar molts exemples de gent que considera que aquell infant, jo quan penso que Lleida, l'associació Down aquí a Lleida, qui la va ficar en marxa? Una senyora que a l'infantar una criatura Down i passar pel que va passar, en lloc de replegar-se en el seu pesar o en el seu xoc, què fa? Crea una associació d'ajuda mútua per acollir i estar al costat d'aquestes persones, i després l'associació dels germans o que sigui. I dic que Maria com a model d'aquesta construcció. La feblesa, el que és aparentment feble, pot ser fort. El que aparentment pot semblar arraconable, potser és el que s'ha de ficar al mig. I què és el que s'ha de posar al mig? Que el ser humà és el primer. El ser humà és el primer. Ja vaig acabant. En educació i cultura, fixeu-vos, aquest enfocament cap als més vulnerables, aquest treballar perquè ningú quedi al marge. I un exemple de resiliència. Quan veus el que ha passat a l'Afganistan, quan veus el 2021 el Ministeri de la Dona substituït pel Ministeri per a la propagació de la virtut i la prevenció del vici. Al setembre del 21 prohibeixen a les dones practicar esport. Al mateix setembre les noies excloses de l'educació secundària. Al desembre del 21 les dones no poden viatjar a més de 72 quilòmetres de distància si no van acompanyats d'un home de la família. Al 22 prohibit conduir. S'han de tapar la cara abans de sortir de casa. Les presentadores de televisió també s'han de tapar la cara. No poden utilitzar el transport públic. Les dones funcionàries són acomiadades, són excloses de la universitat. Se'ls prohibeix treballar amb ONGs, se'ls prohibeix treballar a Nacions Unides. I el 23 es decreta el tancament de totes les peluqueries i centres d'estètica per a dones. I què han fet les dones? D'amagat, estan fent classes particulars, d'amagat, allí on poden i tenen accés a internet. Hi ha afganeses exilades que fan classes a les que estan allà. No es pot sucumbir. Jo crec que tot això ens mostra que s'ha de buscar resiliències perquè el combat és ardu. I aquest control, l'home que vol controlar, us dic, l'home que vol posseir, que vol dominar, que vol dir, doncs ho veiem, avui ho veiem
i aquells que volien anar a ficar ordre i que estaven tant al costat d'Afganistan i que tenien confidents a l'Afganistan, de la nit a la matinada van decidir que marxaven i ja us ho arreglareu, i ho van deixar pitjor de com estava abans que anessin. Això és la història de la humanitat, no? De que anem avançant, però a l'àmbit polític doncs també hi ha molt per fer. A Catalunya 18% de dones a les alcaldies, 35% de dones a les regidories, una presidenta de la Diputació de Barcelona. A nivell mundial, 26% de càrrecs ministerials. Bueno, doncs això. Si volem que es prenguin decisions, no de batalletes, que no són soldadets de plàstic, sinó que en el món hi hagi una revolució de la tendresa i de la compassió com a valors forts, hi ha d'haver una incorporació cada vegada més gran de les dones a l'àmbit públic. No m'hi estendré, us ho mireu, però aquí me va semblar inspiradora la figura de la Madeleine d'Albret. Ella era educadora social a les afores de París, va ser una mística, té unes poesies excepcionals. És una dona convertida, una dona que ve del Partit Comunista, és una dona revolucionària de barriada i que es converteix i que aposta per estar entre els més febles. No, ella és una, però podríem ficar moltes altres dones que fan aquesta funció de compromís amb els més febles i que penso que a nivell de política, d'economia, quantes dones podríeu citar que són presidentes d'un banc important? Que només us en vindria una al cap. Una! Actualment veiem passos, perquè tenim a una francesa, la Christine Lagarde, en posicions importants, tenim la presidenta del Tresor, me sembla que és dels Estats Units, que és una dona, que venim de que per anar a votar s'havia de tindre el marit o el pare al costat, i tot això ho hem fet en aquests últims anys, vull dir que de passos l'anem donant. Bé, en l'àmbit religiós, que no hi ha camí a recórrer, no? De veure la dona com una companya i no com la majordona que limpia i que canvia les estovalles i que passa l'escombra, no? A nivell d'església, que no hi ha camí a recórrer. Fixeu-vos com els ha costat de digerir amb alguns que el papa Francesc digués que al sínode dels bisbes hi hauria bisbes, però també hi hauria capellans, hi hauria religiosos, hi hauria homes i dones laics. I que dirien que sí, és un sínode de bisbes, però necessitem saber el que pensen els homes i les dones i tots. Fixeu-vos com costa, que n'hi ha que no ho digereixen, anem molt a poc, però és imparable. I per això fixeu-vos que, repeteixo, és un signe dels temps que la dona s'incorpori a tots els nivells, no? I que sigui present en els diferents llocs de debat i de presa de decisions. És imparable, anem a poc, però sense parar. O sigui que un altre cas, alguns potser la coneixeu, la Vicky Molins, però igual com ella, moltes altres dones que al costat dels més vulnerables a l'església, parlant clar, dient el que pensa, perquè no es vulgui substituir un home que mane per una dona que mane, el que estic proposant, I dic que hem de ser, perquè és molt necessari que hi hagi un pare que digui fins aquí m'ha arribat, no se'n parli més, o que digui no donem tant toms i retoms a les coses. És molt important la presència i els valors masculins, que com deien una dona també té aquests valors, i també en l'home hi ha la tendresa i la compassió. Ja us dic, parlar com parlo jo ara sembla pontificar i no ho voldria, només vull dir tendències, val? Però clar, jo em sembla
que cal seguir aprofundint, perquè encara anem curts en reflexió sobre el que és el geni femení al costat del geni masculí. Els dos junts, si us plau, moltes gràcies.